8, darrere, davant, darrere, davant, darrere, pas esquerre, dos stomps, sweep el hall, dreta, dos, tres, hook, pas, lock, pas, i, rock, esquerra, mitja temps, rock, dreta, mitja temps, volta sencera, rumba modificat, pas, i, un quart, hook, quart, hook, davant, pas, stop, obro punta, taló, quart, esquerra, jazz box, dos, tres, hook, per davant, baixo l'esquerra, faig un hook dreta per darrere, baixo dreta, faig un taló esquerra, a davant, un taló dret, davant, baixo dreta, faig hook esquerra enrere de la dreta, i una sisa a l'esquerra, esquerra, i creuem. Tot això sincopat després del jazzbo. Escap dreta, rock step davant, per de l'esquerra, deixo el pes, obro, temps, rock esquerra per davant de la dreta, deixo el pes, obro esquerra, kick dreta, per marxar enrere, començar el ball, pas, creu, darrere, davant, dret enrere, davant, dret enrere, pas esquerre, dos stomps, swivel, hall, dreta, dos, tres, hook, davant, pas, lock, pas amb hall, mitja esquerra, hall, mitja dreta, hall, sencera, esquerra, junto, rumba, quart amb hook, pas, hook, davant, dreta, estom, esquerra, punta, taló, quart, esquerra, escap, jazz box, dos, tres, hook, i hook, taló, taló, hook, scissor, amb l'esquerra, escap, creuem dreta, i obrim, hall, creuem, i obrim, kick, començaria el ball. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, davant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, darrere, començarem. Darrere, per davant, darrere, davant, darrere, pas esquerre, dos stomps amb la dreta, swivel, hall, dreta, un, dos, tres, hook, davant, pas, lock, pas amb l'esquerra, rock, mitja esquerra, temps, dreta, rock, mitja dreta, temps, sencera, pas esquerre, junto, rumba modificada, quart, hook, baixo, hook, davant, baixo, stop, punta, taló, quart, esquerra, escap, jazz box amb la dreta, hook, i hook, taló, taló, i hook esquerra, scissor amb l'esquerra, escap, rock, step, obrim, hall, rock, step, obrim, kick, comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Pas enrere amb la dreta, junto esquerra, no deixo pes. Pas diagonal esquerra, junto dreta, no deixo el pes. Ja està, són quatre temps i segueix el ball, perquè és un bridge. Rumba, quart, creuem, hook, quart, stop. És un, dos, tres, quatre, segueix el ball, d'acord? Darrere, davant, darrere, davant, darrere, pas, dos stops. I swivel, hall, dreta, dos, tres, amb hook, pas, lock, i ara la volta. Rock, mitja esquerra, rock i atenció, volta sencera d'esquerra, bridge, un, dos, tres, quatre, continua el ball, dreta, un quart, hook, pas, hook, quart, stop, punta, taló, un quart, escap, jazz box amb hook, i hook, taló, taló, hook esquerra, sis, obre, step, rock, step, obrim, hold, rock, step, pas, kick, i dreta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, restart, i enrere, i enrere, i enrere, pas, stops, i swivel, hold, swivel, i dreta, 2, 3, amunt, pas, lock, pas, mitja esquerra, mitja la volta, pas, junto, bridge, i dreta, junto, esquerra, continuem ball, i cross, hook, hook, quart, stomp, punta, taló, jazz box, hook, hook, dreta, taló, taló, hook, esquerra, sis, or, step, rock, step, amb la dreta, obrim, rock, esquerra, pas, kick, començo el ball, pas, i stomp, stomp, i swivel, i dreta, dos, tres, amunt, pas, lock, pas, mitja, esquerra, mitja, dreta, sencera, esquerra, junto, dreta, un quart, hook,
hook davant, stomp, punta, taló, quan. Jazz, box, hook, dreta, taló, taló, esquerra, 6 hores, step. Rock, obrim, rock, i atenció, paret, restart, darrere, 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 pas i stomps. Suive, hold, suive, hold, dreta, 2, hook, pas, lock, pas. Mitja esquerra, mitja dreta, volta, junto, restart, enrere, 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 pas, stomp, stomp, suive, suive, dreta, 2, kick, pas, lock, pas. Mitja, mitja, sencera, i dreta, hook, hook, stomp, punta, taló, un quart, jazz box, hook, i dreta, taló, taló, esquerra, 6 hores, step, rock i obrim, enrere, pas, lock, pas, lock, pas, i stomp, stomp, i swivel, i dreta, 2, 3, hook, pas, lock, pas, rock, mitja esquerra, rock, mitja dreta, volta sencera, pas esquerra davant, mitja volta a la dreta, stomp, final. Música. Cinc, sis, set, vuit. Creuem, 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 pas. Swivel, hold, swivel, hold. Dreta, 2, 3, hook. Pas, lock, pas. Mitja esquerra. Mitja dreta, sencera. Brit, dreta, esquerra. Rumba, quart, hook, quart, hook, pas. Brit, 2, 4. Jazz, box, 6, hook. Hook, 6, or step, rock i obrim, rock, comencem, enrere, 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 pas, stomp, stomp, swivel, hold, swivel, dreta, 2, 3, hook, pas, lock, pas, mitja esquerra, mitja dreta, sencera, rumba, quart, hook, pas, hook, pas, quart, hook, 2, 3, jazz, box, hook, dreta, esquerra, 6, 0, step, rock, obrim, rock, començo, enrere, enrere, vindrà el restart, swivel, swivel, dreta, 2, 3, amunt, pas, lock, pas, mitja, atenció, restart, va, entrem, enrere, i ara vindrà bridge, i 1, 2, 3, i pas, lock, pas, mitja, mitja, atenció, bridge, rumba, hook, quart, pas, obro, jazz box, hook, hook, taló, taló, hook, 6, or step, rock i obrim, rock i obrim, som-hi. Swivels, dreta, 2, 3, hook, mitja esquerra, mitja dreta, sencera, rumba, quart, hook, pas, stop. Hook, hook. Vinga, ens queda un restart aquí. Swivel, hold, swivel, dreta, 2, 3. Pas, lock, pas, mitja, mitja, atenció, comencem. Swivels, i 1, 2, 3, davant. Mitja esquerra, mitja dreta, dreta. Quart, amunt, amunt, quart. Els 2, 3, jazz box. I hook, taló, taló, hook, 6, or step, scap, drop, step, obro, drop, step, kick, enrere. Swivels, i 1, 2, 3, amunt. Atenció al final, eh? Volta, pas, mitja estona.